Bé, doncs moltes gràcies a, a tothom per haver vingut, per haver parlat, per haver participat, per haver-vos interessat. Jo, abans de res, ho he dit abans, jo ho torno a dir ara, vull agrair a la direcció general, en aquest cas a l'Alfonso Aragoneses, a l'Àlex Quintana i a tota la resta de personal, perquè no vam ser nosaltres els que els hi vam demanar aquest debat, van ser ells van ser ells els que van dir, escolta, parlem-ho, però parlem-ho a un nivell crític i parlem-ho un nivell que ens faci reflexionar i, si us plau, parlem tots els temes que, que, que hem de posar sobre la taula i que, i que hi hagin crítiques constructives o destructives, però sabem que podem millorar i, per tant, si us plau, eh, fem aquesta jornada, que, òbviament, la vam rebre molt bé i que, i que hem dut a terme i penso que ha sigut molt enriquidora per, per tothom. Però, sobretot, això no... La meva experiència em porta a dir que no acostuma a passar amb les administracions públiques que siguin tan obertes a rebre totes aquestes crítiques que s'han fet avui aquí. Després, els professors sempre fem el mateix. Primer alabem i després critiquem. Aleshores, primer jo el que crec que he de fer és felicitar-nos. L'any 2003, quan es va fer el primer informe de fosses comunes que vaig fer jo, perdoneu, vam localitzar 54 fosses, que és el que he explicat abans, s'ha explicat abans a la primera. Si l'any 2003 a mi m'arriben a dir, i el 2004, després de la fossa de GURB, i el 2005, i el 2006, i el 2007, m'arriben a dir que el 2023 estaríem en aquesta situació, firmo. Perquè semblava impossible que es fes res del que es va fer i del que s'ha estat fent. I hi ha hagut èpoques que també ho ha semblat molt impossible. Els polítics tenien molta por l'any 2003. No, cranis a la tele no, que això s'ha de fer i que no vingui ningú a la fossa, això que ara reclamàvem. No, no, si han de ser obertes. Estaven sent obertes a Sud-amèrica, estaven sent obertes a, a, i la gent ja anava a la resta de l'estat i aquí es tenia por. I a poc a poc es van fent feina, es van fent feina tots els que esteu en aquesta sala, o la gran majoria dels que esteu en aquesta sala, heu participat a que arribem al punt actual, on s'estan fent millor les coses, on es podrien fer millor, on, on... i ens estem equivocant amb coses. Però és impressionant el que s'ha aconseguit. I és impressionant també el que s'ha aconseguit respecte a la resta de l'Estat. Perquè també Catalunya ha estat pionera en moltes coses. I ho continua sent. No ho sabem difondre, crec. El que està a la web, el que s'ha que s'ha fet, que és la, la, metodologia, ara implicar la intel·ligència artificial, millorable, sí, però l'estem implicant. És a dir, totes aquestes qüestions... Té raó el Jordi Ramos quan diu no ens hem de mirar tant al malic. És veritat, però alerta, tampoc no ens hem de tirar pedres perquè realment hi ha coses que s'estan fent molt bé. Bé, han anat sortint temes que jo trobo que són molt interessants i que han de fer reflexionar que per això estàvem aquí, no? Per què i per qui s'obre? Pels vius o pels morts? Ho ha comentat la Núria Armentano. Doncs és una molt bona pregunta. I aquí també després ha sortit relacionat el que ha comentat el Santi Riera. Quina és la línia? Fins on ha d'arribar la direcció general, la generalitat, respecte a les fosses? Obrir, exhumar, identificar i la història? i el context, ho ha de fer la Direcció General més enllà del context de la de la, de la fossa, eh, sinó què és el que representa, és a dir, on s'ha de parar? On s'ha de parar aquest tema? No? Eh, després també ha sortit la implicació de l'Institut de Medicina Legal, ho ha dit el Xavi Jornada, Jordana també. Eh, i el perquè no hi havia forenses en aquesta sala. Crec que han estat convidats, però bueno, no han vingut l'Institut de Medicina Legal, abans l'Àlex m'ho comentava, i em sembla que tu, Alfons, ho podràs, ho podràs corroborar, si no està judicialitzat, és difícil que participi. I com hem vist, no estan judicialitzades aquestes fosses, malgrat s'informa si cada cop en el jutge corresponent. Mm. Ens tirem pedres sobre el taulat perquè les dades genètiques no són exitoses. Perdó? A Argentina s'ha identificat poquíssima gent eh, dels desapareguts poquíssima. El Paco Echevarría, que, com sabeu, és un dels forenses clau en tot aquest procés des de l'any 2000, quan va saber les xifres del Banc de Genètica i les identificacions que s'estaven fent a Catalunya, va dir, mare de Déu, però quin alt, alt grau d'èxit! I, a mi, super, jo, i del que jo havia pensat, supera totes les expectatives. Perquè jo era molt reàcia a que es fes aquest banc d'ADN en el moment en què em van demanar opinió. I, en canvi aquest tant per cent d'identificació general que hi havia és altíssim. És altíssim per una població de la qual la majoria són gent de fora. I hi ha totes les dificultats que estem parlant. Amb la qual cosa, déu nhi el que crec que s'està aconseguint. Aquí hi ha una qüestió que no puc evitar i és, estem a la Universitat de Barcelona, i és la participació de les universitats. Les universitats, com heu vist, estan participant molt en el banc de genètica, a través de biologia no? De i de l'antropologia, i se'ns ha dit que potser no estem formant els alumnes. No és veritat. No és veritat. A la Universitat de Barcelona hi ha un parell o tres assignatures en les quals es tracta tota aquesta temàtica, es tracta en profunditat. Ara bé, sí que ens agradaria participar en alguna exhumació. És molt difícil per concurs, perquè ho tenim difícil internament, a nivell intern, presentar-nos als concursos que fa la Generalitat com a universitats se'ns complica molt la cosa. No? Ara no entrarem al món universitari. Però potser es podria plantejar alguna obertura de fossa en què s'encarregués a una universitat o a diverses universitats. La Universitat Autònoma de Barcelona també té un grau d'arqueologia. Doncs a les dues universitats que protessin a terme aquesta exhumació i fessin participar, òbviament, especialistes, però també persones que han de formar-se i que han d'aprendre. Es podrien portar, es podrien buscar aquestes fórmules. Ara, que hi ha assignatures on això, la, tota la qüestió repressiva de violència i de coses comunes es tracten, aquí, indubtablement, es fa. S'ha demanat més personal i més pressupost. Jo també el demano per la UB. És a dir, si us plau, no ens quedem curts, demanem-ho sempre, més personal més pressupost. És possible que aquí potser el personal s'hagi d'anar focalitzant, no? És a dir, la direcció general ha anat fitxant historiadors, ha anat fitxant gent especialista, potser que valdria la pena que hi hagués algun arqueòleg, no ho sé, pregunto, eh? però bé, pensar si es va cap a més personal, si ha de tenir un perfil eh, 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 concret. El Xavi Esteve ha comentat el tema de la, amb el Departament de Cultura i, sobretot, la regulació amb els, furtus, amb els furtius, no? els que són el de, els detectoristes. Realment, a altres llocs de l'Estat els detectoristes han estat molt positius, com per l'exemple el País Basc. Ajuden, aquí no. Aquí, de moment, encara són un perill que està provocant que algunes fosses de les que s'han obert s'hagi doncs, hagut de constatar que havia estat del tot remenada per aquests detectoristes i, per tant, no s'ha pogut, no pogut fer res. El Jordi Ramos ha estat molt crític, com es demanava, igual que la resta, eh? però vull dir, el Jordi ha dit, no, no, ara em sentireu. I, I ha comentat que es revisin els protocols, ja ho ha respost l'Alfons en aquest sentit, penso que s'està fent tot això i a través de la nova llei de memòria democràtica doncs suposo que també anirà de forma, de forma paral·lela i jo crec que ha, tret, ha, ha posat sobre la taula una qüestió molt interessant i és que hi ha totes les forces que estan localitzades es van obrint i es decideix quines es van, es van obrint però també es podria fent, anar fent aquesta feina paral·lela que demanava d'anar especificant i concretant quines ja seran inviables fem ja l'informe aquesta serà inviable. La marquem com a fossa. Va existir o existeix, però es pot fer co... ja es pot dir que serà inviable. Ja, ja, ja es pot dir ara això, ja es pot estudiar, ja es pot, dir, ja es pot, ja es pot informar ara. Mm, després també plantejo una qüestió que ara ha sortit també al final i és els materials. Ja tenim un problema amb els materials, perquè hi ha materials de fosses repartits per a les empreses que hi han treballat, per a les universitats que hi han treballat i, sincerament, no sé on estan els materials de Prats de Lluçanès que amb el Xavier Menéndez n'hem parlat alguna vegada. Bueno. Sí, sí. Els de Urb, sí, val. Ja és un pas. 2008. El 2004, val. Després l'Enric ens informarà. Perfecte. Però sí que és veritat que aquesta cadena de custòdia i el fet d'anar-ho remarcant és molt seria important, perquè tots sabem que en època contemporània, quan li comentes al Departament de Cultura què fem amb aquests materials, aquests materials no, no tenen resposta. No només de fosses comunes, que tenen l'al·licient i la importància de que són objectes que van pertanyar a persones, sinó en general aquesta materialitat. Eh? Nosaltres tenim aquí al laboratori d'arqueologia eh, medieval i postmedieval caixes i caixes de, de, de material d'època contemporània, perquè el Departament de Cultura aquest material ocupa molt i no té espai. Bueno, és, una, és una resposta pràctica, però potser l'hauríem d'elaborar de, de, elaborar, de elaborar molt més. Mm, també ha sortit la, la, la bona idea de la, de la Ana de Rosa eh, del fet de, de fer aquestes entrevistes a tots els familiars, no? O els, els familiars dels que s'obren, dels que... Dels que dels que s'estan exhumant o dels que no s'exhuma. No? Això de la Terra ens interpel·la des de Terra i des del passat i ho fa de forma transversal, jo penso que és una cosa que ens hauríem de posar a titular perquè ja més és transversal i és per tothom i és que realment ens interpela. I aquesta educació que al final ha quedat a aquesta taula, crec que hagués donat per molt més i potser valdria la pena que es fes una jornada d'aquest tipus, o no cal que sigui crítica, sinó pluja d'idees o anem a veure què es pot fer a nivell educatiu i a nivell del tot el que pot aportar les exhumacions de fosses, eh, d'aquesta forma transversal des de a, a, totes les edats, que entenc que sobretot estaven parlant d'ESO i batxillerat, no? més o menys estaven parlant, després ha de sortit el tema universitari, però sobretot serien aquestes edats. No? La Sílvia ho ha comentat i ha sortit, no? el tema de les xarxes socials, li vaig explicar. Vam anar a excavar a Flix, no era una fossa, el Jordi Ramos és el director d'aquesta excavació. Eh, és una fàbrica de cloratita, d'un explosiu que es fa durant, bueno, durant la Primera Guerra Mundial i després també es fa durant la Guerra Civil. Ens tornem bojos des de la universitat per arribar a la gent jove i captar estudiants perquè volem captar estudiants que s'interessin per fer història, per fer arqueologia, per fer filosofia. Tothom està intentant captar estudiants, sobretot de les carreres d'humanitats. A les de les ciències no els hi cal tant. Hem fet campanyes nosaltres, des de Història i des del Màster d'Història, per exemple, que no us ho podeu imaginar, que si la pàgina web, que si dediquem, que si fem això del Twitter, que si fem jornades, que si fem... Bé, tot, el... ho hem intentat tot. Van haver-hi dos alumnes, a Flix, que de l'excavació van fer un TikTok de tres minuts. I aquell TikTok es va començar a fer viral i va tenir més d'un milió i pico de visualitzacions. I jo em volia fondre, perquè clar, només fem que intentar-ho des, de la nostra, des de la nostra generació, des dels instruments que coneixem, bueno, no? I aquells dos, aquells dos xavals, un noi i una noia, ostres, van fer que el dia que es va fer la presentació de com havia anat de l'excavació, i estic parlant d'una excavació com podria parlar d'una exhumació, eh? és a dir, que el, el, el dia que es va fer en l'Ajuntament, que normalment sempre venen 10 persones, un públic d'edat mitjana alta, van aparèixer sis o vuit joves. I van aparèixer perquè havien vist el TikTok, a Flix, dient, jo no sabia que a Flix havia això. Com van a saber que hi havia una fossa que ara s'ha exhumat? Jo no sabia que a Flix hi havia aquesta fàbrica. I la tenen allà, eh, al costat del riu. Bé, per tant, les xarxes socials, eh, aquesta difusió, sense caure en aquesta sobreexposició que dèiem, penso que, que és important. No? En tot cas, per cloure, i a ja passar-li la, la paraula a la Fons, o no, o debatem, no sé, eh, no, no, tanquem. Eh, han estat una, ha estat un dia intens, crec que molt productiu, espero que hagi sigut enriquidor per tothom, tornar a agrair que això es pugui fer i que es pugui fer amb vosaltres davant i que ho reclameu a més a més. Moltes gràcies a, a, tothom per participar i per la sinceritat i esperem trobar-nos aviat, no molt, no? perquè ara hi ha feina, però aviat. Bé, jo començo com ha, com ha acabat la Caralt amb agraïments, agraïments a la Caralt, a la professora Soler i al personal de, de la Facultat de Geografia de, de, la Universitat de Barcelona, al personal, a l'equip de fosses de a la Direcció General de Memòria Democràtica, i a tots i a totes vosaltres, els ponents, eh i a, el, a tots els participants i especialment a tots els que els que ens heu llançat propostes, suggeriments i crítiques, com deia la la l'objectiu eh, d'aquesta jornada era precisament rebre crítiques, rebre comentaris, reflexionar sobre el moment en el que estem i com hem de continuar la nostra, la nostra tasca. Començo amb una frase de la, de la Rosana que deia que les forces ens interpelen com persones i com a societat i que ens fan preguntar qui som com societat. Si la memòria ens defineix, si la memòria és la que ens aporta una identitat col·lectiva, jo crec que les, les forces i com tractem les forces també diu molt de a, a nosaltres. Hem parlat de present, de passat i futur i jo crec que si mirem enrere podem ja començar a plantejar-nos la història de les polítiques de memòria o la història de les polítiques de forces en democràcia. Potser es podria ser algun tema per a algun doctorant o per algun estudiant de màster. I jo crec que és necessari, jo crec que és necessari mirar el passat i reflexionar sobre aquestes polítiques en en cada context, perquè com hem dit abans, la memòria és una cosa dinàmica, la memòria no és una cosa estàtica i la memòria va evolucionant. I nosaltres, com a investigadors i investigadores, i també des de l'administració, hem d'acompanyar aquesta, aquesta evolució. Hem parlat molt de, de la dimensió temporal d'aquestes polítiques. S'ha dit en diverses ocasions que arribem tard. I jo repetiré el que la reflexió eh, que deia que compartíem vosaltres abans. Arribem tard? En alguns aspectes sí. O sigui, hem de córrer per recollir testimonis i recollir mostres d'ADN, arribem tard. Però arribem tard per què o respecte a què? Jo, com deia abans, als anys 70, als 80, fins i tot als 90, s'haurien d'haver desenvolupat una sèrie de polítiques, s'haurien d'haver exhumat una sèrie de fosses no es va fer o no es va fer des de l'administració. Realment hem de fer allò que s'hauria de fer als anys 70 o 80 o hem de pensar més en, en la preparació de la política de fosses en aquest moment de, de posttransicional i postmemòria? Sé que l'expressió postmemòria s'aplica al tema de la memòria de l'Holocaust, a mi m'agrada, jo crec que la podem utilitzar també en altres àmbits de la, de la memòria. Per tant, jo crec que ens hem d'adaptar al moment actual. I això no va en detriment del que ha sortit en diverses ocasions, i el Josep Calvet ho, ho recordava, encara hi ha persones que busquen els seus familiars i jo afegiria alguna cosa, hi ha hagut un canvi en la sensibilitat social. La, la sensibilitat que hi ha ara a la societat no és la mateixa que hi havia als anys 80. Josep Calvet parlava d'aquesta carretera de sort a Llavorsit que es va construir sense tenir cap mena de respecte a al que allà va sortint. Afortunadament, afortunadament, ara la sensibilitat és molt diferent, però tampoc podem projectar aquesta sensibilitat del present al, al passat, als anys 70, als anys 80 la memòria i la política de forces té aquesta dimensió temporal i jo crec que també té una dimensió espacial i una dimensió local i això ho hem de tenir uh, en compte. Hem d'aprendre de lo que s'està fent a altres llocs i ha sortit molt el cas Balear, el cas del País Valencià, ha sortit a Cuelgamuros, però també hem de tenir en compte que Cervera o Girona no són Sant Lorenzo de l'Escorial i les fosses d'aquí no sempre tenen equivalents als altres llocs de, de l'Estat. Hem d'aprendre de les experiències de fora i han sortit experiències de fora de les que jo crec que podem aprendre molt, moltíssim, però crec que hem de ser prudents a l'hora de realitzar transplantaments automàtics d'experiències d'altres contrades. Hem de tenir en compte aquesta dimensió espacial o aquesta dimensió uh, local. Hem parlat moltíssim del passat, del present, del futur i, òbviament, ni avui ni la setmana que ve podrem canviar en profunditat la, la feina uh, que fem. Són processos llars, són processos que impliquen molts actors, però jo crec que sí que a molt curt termini podem començar a, a, a pensar de coses que han sortit aquí. S'ha parlat d'adaptar els protocols, de revisar els criteris del comitè de forces, d'ampliar les competències del comitè de forces, de fer aquesta pedagogia mossos, bombers, agents rurals, i això jo crec que sí que podem començar a parlar i podem començar a executar, en fi, en un termini, en un termini curt. Parla també de la participació de les universitats i acaba de dir que la UB no es presentaria. Llàstima, perquè estàvem plantejant també una mena de, de col·laboració amb les, uni, amb les universitats, però bueno, ho repensarem. I ha sortit també el tema dels objectes, d'aquesta cultura material que és molt important. És molt, molt més important ara que fa 10 anys. La historiografia també ha girat i cada cop li presta més atenció a aquests objectes i nosaltres volem acompanyar aquest uh, procés, perquè a més és congruent amb aquest trànsit a la postmemòria i amb aquest canvi uh, generacional. I en aquest cas, i l'Eulàlia Masalles ho ha dit, ens estem ocupant també dels, uh, dels objectes. I, finalment, el tema de la difusió i la comunicació, que ha estat la taula que més debat ha generat i que a més ens ha ocupat i que ens porta a parlar de la relació entre política de fosses i societat. I quan parlo de societat, parlo de societat en general, parlo de mitjans de comunicació, parlo d'universitats, parlo d'escoles. I aquí hi ha reptes molt importants. Jo prenc nota d'això que s'ha dit, de la comunicació, de les diferents polítiques més transparents o menys transparents que poden haver en relació amb aquest tema i m'apunto com a deure si pensar que es pot fer, també tenint en compte els problemes que podria tenir una, una, una política molt transparent. Ha sortit en diverses ocasions el problema dels detectoristes i això és una cosa que tenim molt en compte. Si publicitem de seguida on tenim una força en la que estem uh, treballant, doncs potser, en fi, podem tenir uh, uh, problemes. Hem de difondre més, és una de les peticions que més he, he, he sentit, hem de comunicar més i hem de pensar això però hem de pensar també l'equilibri entre difusió i sobreexposició, que també s'ha parlat de sobreexposició, i inflació informativa sobre fosses, que ens duria parlar d'un tema del que parlava la, la, la Núria Armentano, la politització de les fosses. És un equilibri difícil comunicar, difondre, però no caure en una excessiva politització o una politització. En fi, tenim tots molts reptes, la direcció general té molts reptes i té molts deures que ha rebut avui i que ha notat avui, però jo crec que són reptes de totes i de tots, de tots els sectors que estan aquí presents i de sectors que potser no hi han estat presents, i melec, però també docents de primària i de secundària. Ens hem posat deures, els agafem i uh, i i no només els agafem, sinó que no us estranyi si d'aquí a poc us contactem, no és una amenaça, però us contactem per continuar debatent alguns dels temes que, que han sortit aquí, perquè necessitem intel·ligència col·lectiva, us necessitem a totes i a tots, i el que fem a partir d'ara doncs ho construirem entre tots. Moltíssimes gràcies i, com deia la Caral, fins molt aviat.